vaig tornar a una cosa que vaig comprar per Amazon, vaig tornar, volia tornar a una d'aquestes botigues que són de celeris, no? Saps com funciona això? Hi ha empreses que es dediquen a fer-los la feina, no? I enviar-se el paquet. I era la de pintures Marco Polo, ¿vale? Es veu així expressament, ¿vale? Jo, ¿vale? Pintures Marco Polo. Jo tenia, quan feia servir Facebook, vaig crear una religió que es deia ratologia, ¿vale? Que era fe de rates, la fe de les rates, doncs la fe de les rates era ratologia. I em dedicava a agafar cartells amb amarrades o coses... Clar, quan van arribar els de kebab, aquí em feia un fotiment, no? Veus les tapes, no sé què. I vaig veure aquest l'altre dia i vaig dir, hòstia, podríem trobar i la gent que ens enviï, jo què sé, que ens enviï errades que vegin, no? I les podríem tenir, posar aquí, sí. Per exemple, estaria bé. I jo vaig trobar aquesta, vaig seguir, veus, en català, no? Experts del color, assessorament, venda de pintures i... Sí, la I. I el decoració. Això... Què vols, errates o coses simpàtiques i divertides? Que a vegades hi ha... Home, si estan bé i són divertides i simpàtiques, doncs a vegades posen noms d'un bar que fan riure, saps? Coses així. Bueno, també. Canvien el que vulguin, no? Com es deia? Hi ha un compte de Twitter que això ho fa, però li demanem a la gent que ens ho passin els que ens veuen, no? Les fotos seves, no? Que siguin seves, que siguin... Vale, que les trobin, no que les trobin a les xarxes. Clar, si les trobin... Home, si les volen fer perquè és molt divertida, s'ho podem trobar qualsevol. Podem buscar a Google nombres raros de bares i això i ens surten un fotiment. Però no sé, una cosa d'aquestes així guai, no? Sembla? Sí, em sembla bé. Ja et dic, si busqueu a Facebook ratologia, encara hi havia un fotiment d'imatges que vaig fer, coses que vaig trobar i que em van enviar fins i tot. Però bueno, ja no ho faig servir. I de fet també tenia un compte Instagram que ho tenia, això. O sigui que, però bueno, ja està. Bueno, pues posem un hashtag, tio, hi ha un hashtag i que ens etiquetin i ja està, no? Bueno, que ens etiquetin sobretot, el hashtag... No, vull dir que els hashtags a vegades els pot fer servir la gent... Bueno, no sé. Sí, perquè trobem potser que no siguin... Si ens etiqueten, podem filtrar nosaltres, en el hashtag sempre pot quedar qualsevol cosa.